és una vinya, vaja, del meu cunyat, que em va dir, ostres, m'agradaria que la portessis tu, perquè, bueno... I per què va plantar ull de llebre? La vam plantar en aquella època en la que se'n va plantar molt al Penedès, que era bàsicament per una qüestió de... Hi havia una demanda de vi negre del Penedès. I comprava, suposo que van els grans compradors, Torres sobretot, i volien poder fer Rioja. Per poder fer aquests vins negres, i clar, l'ull de llebre una varietat que et fa, dona volum, no, sobretot. Llavors es va plantar en zones molt fèrtils, en zones en les que ha sigut molt productiva i ha costat molt treure-li una expressió. A mi em va dir, una hectàrea de vinya, la vols portar? I vaig pensar, ostres, una hectàrea està bé, a veure, una hectàrea de què? I em diu de... Quina producció? De llebre. Llavors, era el primer que la vaig portar va ser el 2018. I a més, jo vaig anar a veure-la, la vinya, i vaig veure, ostres, una vinya maltractada, tant al terra com la planta. I vaig pensar, ostres, què em faria d'aquesta vinya? Però vaig pensar, bé, no he anat a buscar jo l'ull de llebre, m'ha vingut a buscar ell. Per tant, a veure què puc fer. Vaig pensar de seguida en un vi aromàtic, prim, però que hi hagi vi, que pesi una mica, que sigui llarg. I no parava de ploure, no parava de ploure, no parava de ploure. No vaig tocar el terra, que tenia una coberta molt gran. No vaig ni tancar l'aigua. Què feia en agricultura convencional? No, estaven en eco ja. Ja en eco i tenien molt compactat el terra? Sí, tenien el terra molt trinxat. I fins i tot amb el meu cunyat li deien si havia abandonat la vinya. I ell deia, no, és una estratègia, no és un abandó. És una qüestió de que una mena que tot això ha de sortir, no s'ha de sanejar i és millor deixar de maltractar i entrar en compte i amb carinyo. I quan estava fent els controls de maduració estava una mica preocupat. També vaig entendre per què s'havia de tempranillo, és a dir, vaig veure que anava rapidíssim, l'acidesa em queia, no sortia la fruita, anava fent tastos i no sortia la fruita, i anava fent els controls amb l'Àngels, que una dona que i li vaig dir, no podem fer res, és a dir, jo no puc fer res si no hi ha fruita, i optarem per vendre el raïm. I allò li seria molt greu, i també vaig fins i tot trucar a una persona que sí que compra raïm, estava de vacances perquè era agost, i vaig pensar, clar, perquè ho estaves decidint a l'últim moment. Fins i tot no sabia què faria. Pensava en aquest vi, però no sabria si ho podria fer. I li vaig dir al Àngels, mira, serà l'any que ve, aquest any no pot ser perquè aquí no surt la fruita. Això era un divendres, dilluns vaig pensar, tornaré a trucar a aquest senyor, i dilluns vaig fer un altre control i va aparèixer la fruita. Surt tot una petita vibració de fruita i dic, bé, ara sí que podem. Ràpid, tots cap aquí, vam tirar més de la meitat del raïm a terra, hi ha racons de vinya que ja no hi vam anar ni a collir-lo, ho vam deixar i va sortir. Crec que és el vi que hem asserat menys, és a dir, faig blancs, però aquest no l'hem asserat gairebé, és un barret estàtic, 5 dies de barret estàtic i inox, no hi ha res més. I és això. Deixem que li serveixi al cantant. El tempranillo com a varietal agrada molt, sobretot en les zones on desenvolupament, precisament perquè la fruita és molt poderosa, no? Los cosecheros de La Rioja, no? Són una mena de Beaujolais Nouveau, no? Per tant hauria de tenir, no? No ho sé. Salut. Com ho veus? Hi ha la fruita? Sí. És que jo, els ulls de llebre que he tastat, que es fan amb mimo i tal, són molt fruiters, no? Havies dit en un moment que has notat una vibració i per això t'ha sortit una vibració. Utilitzes una tècnica biodinàmica per detectar característiques del fruit? No, les vibracions d'alguna manera hi són o no hi són, i les perceps o no les perceps. La tècnica biodinàmica és per cultivar, és per treballar la terra, per cuidar la terra, per tot això. I després és una qüestió de... Crec que una mica la nostra feina és captar és que no sé com expressar-ho també, però intentes captar una vibració, un moment,
I això és la clau, és que intentar portar-ho fins a la copa. És a dir, has sentit que ara el raïm estava a favor. És a dir, això va ser una qüestió de temps. És a dir, en unes hores no hi era. En unes hores va aparèixer i estic segur que en poc temps més hagués desaparegut. I has de ser allà per captar, per fer això. Després podes fer altres coses. Però per fer això és en aquell moment. En el calendari, a l'embarema, tots els dies són negres per mi. Desapareixen els vermells. I crec que torno una mica obsessiu, compulsiu. L'Àngels em diu, ostres, hem de tornar a mostrejar si vam anar ahir, saps? I dic, no, és que ha pogut canviar això i hem de tornar i sobretot tastar. I és una qüestió de dir ara i no podem esperar, no? És que és divendres, ja vindrem dilluns. No pot ser, perquè dilluns pot ser que ja no... No pot ser, ja no hi serà això. Precisament, fa poc havíem fet havia tingut la bondat de participar en una activitat de formació que hem organitzat en l'espai, que era un especial del Penedès, i que vas venir a parlar del Xarel·lo. Jo gosaré una altra vegada de tu, per el nou curset. És a dir que, per què Xarel·lo? Això t'ha vingut, estava aquí, de fet no hi ha molt ull de llebre en aquesta zona, tradicionalment s'ha plantat una mica per vendre alguns seria que necessitaven aquest producte. El xarel·lo perquè és la varietat que jo sempre he tingut, que m'ha donat al meu voltant, és una varietat que ens ha acompanyat. El que passa és que per mi també era una gran desconeguda, perquè jo començo a treballar amb el xarel·lo ja amb un altre projecte en el que estava i jo vaig plantejar com una mena de projecte de recerca, és a dir, què ens pot donar aquesta varietat, no? I treballar... Quan va ser això? Abans tot el període més o menys des de 2001 a 2014 estic a la Caredo. A l'inici allà... Sí, i llavors allà comencem a fer vins i penso en els pells, penso en les parts intrínseques del propi raïm, en la raba, en la pell, i no vull despreciar mai la pell. Per mi, la pell del raïm és on hi ha una part molt important de l'ànim, entre cometes, no? És la pruïna, la capa cerosa que capta totes les partícules de l'aroma que l'envolten. I el llevat. Sí, els llevats. I hi ha una part més. I era una qüestió de... Crec que tenim... No em tancaria a entrar varietats de fora, però crec que tenim el deure de conèixer les de casa. Sobretot, ha començat a treballar el xarel·lo, jo diria, en un entorn on el xarel·lo estava en el Penedès fonamentalment orientat envers de frescomós o cava. És a dir, la viticultura del xarel·lo per fer caves i per fer vi tranquil és molt diferent. Per mi no, perquè jo també sempre he entès els caves, però jo ara estic fent ancestrals, com un vi més, un vi que hi ha una part del gust que és bàsicament tàctil, que és el carbònic, però l'entenc com un vi, i entenc com un vi per guardar, un vi per expressar territori, per tant, sempre he enfocat a la viticultura, és per fer vi, és espumós o no. Però per fer un cava, per fer un escumós mètode tradicional, perquè tot el que fa com ancestral precisament és una sola fermentació, però quan fas un mètode ancestral, primer fas vi, el tens a un determinat grau, i després has de tirar sucre i llevats una altra vegada, i això fa que es pugi grau, no? I d'aquesta manera sempre el discurs aquest del món del champenois, diguem, o del cava, de no bullim més verd perquè no tingui tant de grau i tal i qual. El xarel·lo quan el deixes anar, què és? És un vi de 10 i mig? No. O és un vi de 15? El xarel·lo i qualsevol varietat pot arribar a ter un recorregut depèn molt del terra on estigui, de l'altitud on estigui, de com es cultivi, el marc de plantació, però a nivell de límit de grau podries arribar a 12, 13, 14, 15, sí, és a dir, el que passa és que jo crec que en el moment en el que tu intervens, és a dir, en el moment en què tu decideixes fer el tall, que crec que és la decisió lògica més important, en aquell moment tu tindràs una imatge determinada, tindràs una fotografia determinada d'aquella anyada, d'aquella varietat, en aquell moment. I seria molt diferent de si això ho fas en un punt determinat de maduració,
que no només és grau, sinó grau acidesa i quina acidesa tens, perquè caldria descriure molt bé aquestes acideses, o si ens anem cap al final, és a dir, amb 13 i 14 és una altra història, de la mateixa línia, de la mateixa anyada, de la mateixa varietat, però el vi seria absolutament diferent. Si collit a 14, collit a 10 o a 11. Llavors depèn molt del que tu vulguis. Hi ha maduracions que no només estan en la quantitat de sucre que hi ha al gotim, sinó també el desenvolupament de tota la part triangular, de tota exacta la maduració fenòlica, de les llavors, de la pell. Jo sempre dóna la impressió que la raó doncs, de tenir xarel·lo en certs llocs orientat al cava o en altres no està més en el fons una qüestió de decisió de model econòmic o model de negoci del viticultor. Absolutament, clar, sí. És a dir, si el viticultor sap que ell és un professional que vol viure de la seva activitat i arribarà a un lloc on té un client que el que li demana és una quilograu, ell vendrà això, quilograu, i ha de fer els seus números i té la seva pròpia estructura empresarial. Però ell podria canviar, imagina't un dia, té una nova generació que ve i diu hi ha una part d'això que la deixarem de vendre perquè vull fer vi. Es pot fer amb la mateixa vinya? Sí, absolutament. L'únic que fa és canviaries el criteri, o fins i tot canviaria ja si el client d'aquest viticultor li digués vull que facis això. Vull que en lloc de fer aquest quilograu determinat em fessis una cosa diferent. Ell segurament sabria adaptar-s'hi perquè són bons professionals els viticultors. Quants tipus de xarel·los diferents n'hi ha? O n'hi ha un? Jo crec que hi ha molts tipus diferents de xarel·los i això no sé si és bo o dolent, perquè crec que també com a zona, si mirem una mica com a territori, potser estaria molt bé que, a vegades ho penso, no? Que tindríem unes pantalles guanyades si algú a l'altra punta del món un dia li serveixen una copa amb un còctel i no sap què és i diu, ostres, això és un xarel·lo del Penedès. I això avui no passa i tant de bo passi. Llavors, què voldrà dir això? Avui és un xarel Déu. Sí, que tindrem un estil clar, definit, que potser s'ha d'anar fent en temps, fent molts bons xarel·los i molt bons vins i a poc que aquesta varietat es faci un nom a nivell mundial, perquè crec que pot ser és una varietat que té podria tenir un gran prestigi, però ens ho hem de creure i hem de treballar. La teva viticultura és biodinàmica o és ecològica? És biodinàmica. És biodinàmica. I els teus vins també? La viticultura, l'agricultura biodinàmica és agricultura biodinàmica. Després entraríem a dintre la cuina, on hauríem de tenir en compte una sèrie de coses. Sobretot és una qüestió, per mi, més de matís, no? De dir, ostres, aquí evito uns dies determinats per fer segons quines coses i les faig en uns dies favorables i llavors això ajuda moltíssim o aconsegueixes acabar de matitzar, no? Però bàsicament la biodinàmica és terra i cultiu. Si tu has vinculat ara, quan jo t'he preguntat sobre l'analogia, has vinculat el concepte des del punt de vista ja de calendari extraordinari, no? O de dies, estàs parlant precisament de certes condicions. Bàsicament, sí. A nivell agrícola això és molt més complicat, perquè és per això que et deia abans, perquè els dies a mi se'm tornen tots negres quan m'acosto a la barema i fins i tot desapareixen tot el tema biodinàmic i crec que el criteri agronòmic pesa per mi moltíssim i el criteri de maduració i el criteri del vi que tinc al cap. Entenc que la natura m'ho perdonarà si m'avanço o m'enredareixo un determinat dia, però si aquella vibració és avui, però en canvi no és un dia fruit fins aquí 5 dies, no esperaré que sigui un dia fruit perquè no tindrà la vibració i per mi és molt més important la vibració que el fruit. Ara entenem que dius vibració quan és la intuïció aquella... És la intuïció que això ha de ser ara. No, saps per què deia? Perquè precisament la biodinàmica i tal, el tema energètic, les cristalitzacions, són de fet senyals de vibracions, etc. Què és un vi natural? Per mi és un vi, no sé parlar de vins naturals. Per mi, jo parlo de vi i ja sé que necessitem posar etiquetes, ja sé que necessitem
Mira, a mi em van ensenyar a fer vi, jo vaig anar a l'acadèmia i em van explicar a fer vins i em van dir molt enfocat des dels defectes o els problemes que pot tenir un vi. Llavors, clar, per evitar-los. I llavors em diuen, compte, perquè el teu vi pot tenir precipitacions proteiques. Per tant, has d'estabilitzar-lo, treu totes les proteïnes clarificants. Compte que el teu vi pot tenir precipitats extartrats de sals. Per tant, passa'l pel fred a 4 o 5 graus sota zero durant uns dies i treu els tartrats. Compte que el teu vi pot tenir alteracions microbiològiques. Filtra a 0,4 micres, no tindràs ni llevats ni bacteris i aquest vi serà estable. La pregunta és si serà un vi encara. Si queda alguna cosa aquí. I has tret tantes coses. Llavors, l'obsessió és jo puc deixar tot això aquí i que puguis suportar, entre cometes, un cert grau d'inestabilitat, és a dir, pot ser tèrbol, hi pot haver tartrat i les alteracions biològiques. Jo sempre he cregut que en una gran viticultura i en una cuina neta la biologia està on ha d'estar. Temps amb els que t'han acompanyat sempre. En els tallers aquests de vinificació que fem ara i tal, no? Que practiquem una mica la filosofia del Josep Lluís Pérez, no? I després de fer un procés de fermentació, etc., haver-hi triat camins, perquè hi ha gent que té poc i li posa sulfits, no? Inclús en el món de la biodinàmica, el tema dels sulfits, tota la gent de Jolí, diguem, no és un tema mal vist, no? El sofre és un element importantíssim. Independentment, exactament, no? Però independentment d'això, una cosa que a mi em va quedar molt és que, naturalment, després d'haver fet això, passem el dia amb un matràs, no? Una vermella, perquè són una poca quantitat, i el que fem, en compte de deixar d'estar, no? O de treure, el que fem és li donem canya durant un temps, precisament perquè tot el món que hi ha ahí s'enganxi, no? I francament, me'n recordo el dia que ens hi va explicar, li dic, mira, en la enologia convencional, una vegada de tal, fan el procés d'estabilització deixant-lo quiet. No? Jo faig el procés d'estabilització tot movent-lo. No? I aquests són temes interessants. Sí, no, és veritat. Jo, la meva experiència, el que m'ha demostrat és que quan apliques aquesta enologia en la que tu busques l'estabilitat, realment aquest vi que està més desnaturalitzat, el seu enemic és l'oxigen. Si en canvi respectes i deixes que hi hagi tot el que hi ha d'haver, els vins es redueixen. És a dir, una manera de protegir-se i tenen més necessitat d'oxigen. I has de vigilar la reducció. Correcte. No l'oxidació. Sí. De fet, la tendència a fer-ho més anaeròbicament i movent-se i tal, perquè és aquest. Però bueno, el resultat final, després, quan agafen, no? Quan respiren, Sí, exacte. Quan els dones temps i es van obrint, fins i tot és bo embotellar-los amb un cert nivell de reducció, que és el seu protector natural. Saps que aquesta reducció s'anirà polint amb els dies i hi haurà un moment en què desapareixerà, sempre i quan no passi a la boca. És a dir, també s'ha de controlar aquesta reducció i vigilar molt amb tota la part més sòlida, amb els que no generin mercaptants, és a dir, s'ha de vigilar, també s'ha de netejar aquesta reducció. Analítiques o tast? No, tast. Si jo decideixo la data de collir per tast. Després analitzo, però la decisió la prenc a camp. Sí, la prenc sempre a camp, ja des de fa molts anys, l'analítica després. Però he fet moltes trucades per moure els equips des de camp, ja, sense mirar l'analítica després. Ves que hi ha alguns paràmetres generals, no? La indústria, el tiempo vale oro. D'acord? Doncs tot el que pots estalviar en temps per tenir un producte final que estigui acabat i tal, collonó, endavant, és un tema d'empresa, d'escala, etc. Doncs la pregunta és, el bon vi necessita temps? Sí, tot necessita temps. Les presses no són bones i en el món del vi el factor temps és importantíssim. Ara mateix tens un vi, i fa molts anys que tinc un vi al cap i que vull fer un vi negre amb un estrell i sumoll i menys
almenys fa, no sé, 6 o 7 anys que el tinc al cap i ja tinc un estrell plantat. Aquest any serà el primer any que igual cullo alguna de Somoll, però això vol dir que una primera anyada bona pot ser la que ve, o l'altra, i encara pot ser que fins al 24 o al 25 no surti aquest vi al mercat. Què s'ha fet amb la Monastrell? Que ha sigut molt important. Sí, la Monastrell és una gran varietat. Exactament. Ara estem... Saps quina percepció tinc? La que tenia a mitjans del 2000 amb el tema de la revifada del Somoll. No? I ara hi ha una descoberta de la Monastrell. Hi havia moltíssim, una varietat que estava molt estesa i per mi és una varietat molt interessant que té un cicle mig llarg amb una acidesa molt important i que dona... És llarga... Ara està amagada, però encara hi ha plantat? No dic amagada perquè se'n sap que en la vinya, quan hi ha no sé què, això cola con garnacha, cola con carinyana, perquè quan el portes a la cooperativa o a la... No ho sé exacte, no sé si té molt d'interès i la gent no sé què diu que és quan la... Normalment la manera d'ocultar el Somoll és aquesta. Sí, i que era una altra cosa. Bueno, perquè anava dintre d'altra cosa. Exacte. Jo tinc una hectàrea de Monastrell que de fet... L'has plantat tu? Sí, l'he plantat jo. I el primer any del projecte la vaig deixar a la vinya perquè dic, jo no sé, anava molt atabalat, dic ara no sé, el 2015, no sé què em faré, eren molt pocs quilos i vaig dir, bé, l'Àngels que porta els números, també la meva dona, em va dir què hem de fer i li vaig dir, no, pels ocells i pels senglars i ho retornarem i l'any següent em va dir, aquest any no t'ho permetré que això es quedi a la vinya i vaig fer un ancestral de Monastrell. Però és una mica que no sé, és un ancestral que també m'agrada i me l'estimo, però la idea d'aquest Monastrell era per anar per aquest vi negre i segurament acabarem fent-lo. I la vaig plantar jo, sí, deu tenir 3-4 anys ja. És a dir, en vines joves, tu creus que millor, altres acideses, suposo, encara no tenen tota la sabidoria que tenen les vinyes joves. La vinya jove, el problema que té és que no té un sistema radicular prou encara desenvolupat i és una mena d'adolescència, infantesa adolescència, i està molt més sensible als excessos i als defectes, és a dir, si hi ha un excés d'aigua ho pateixen molt, si hi ha una manca d'aigua un estrès hídric també, i no té una regularitat. Com la nostra vida amorosa en l'adolescència. Exacte, sí. Jo crec que la seva... Tiro patir. I un alt i baix emocional terrible. No, jo crec que arriben a una mena de maduresa a partir del 7è o 8è any, en què crec que han explorat tota l'espai que necessiten i poden anar en profunditat si ho necessiten i a partir d'aquí ja hi ha més una regularitat i és una adulta per mi, seria el 7è o 8è any una vinya per mi. Perquè hi ha un mestre que m'explica coses i jo soc l'aprendiz. Acabem aprenent tots sempre amb això, sempre hi ha un intercanvi i s'ha de deixar anar i rebre. Salut. Salut. Està bo el cafè?